Hola, soc Judit Pérez, soc comandament tècnic d'operacions de línia 4. Les meves funcions són gestionar i supervisar la circulació de trens a les estacions, gestionar el personal i també donar formació. És una feina polivalent, dinàmica i que requereix el treball en equip. Si vols saber més, t'espero al col·loqui que hi haurà el 7 de març a l'estació d'Universitat de línia 2 i que s'anomena TMB en femení. T'hi espero.